Com molts de vosaltres ja sabeu, em dic Josep Maria Bautista, sóc el xef de cuina, gerent de la fonda del Molí d'en Terrés, i ja portem 4 mesos i mig, des del 2 d'octubre, oberts, i malgrat les circumstàncies de la pandèmia i del virus, que ens ha afectat moltíssim, com a la majoria de les empreses d'hostaleria, nosaltres hem aguantat, estem resistint i a més estem oferint uns serveis exclusius, únics i que mai vistos per moltíssima gent. Aquest mes de febrer hem començat per un bufet lliure especial, un bufet lliure que no té que aixecar de taula. És un bufet lliure que la gent està gaudint moltíssim i que esperem que cada cap de setmana podem omplir com hem omplert aquest cap de setmana amb més de 80 persones i que esperem que a tothom que vulgui provar-ho puguin tenir l'ocasió de venir. En aquests 4 mesos i mig que portem, com us he dit, el mes de desembre i el gener, amb el tema del virus, hem tingut un mes i mig horrible, terrible, també per nosaltres. Però malgrat això hem aguantat i encarem en febrer amb molt bons ànims, amb molta força, amb la mateixa il·lusió del primer dia. Això no ha canviat res. I amb la força que s'està donant aquest bufet lliure, que les persones amb la seva comoditat estan gaudint al màxim. Aquí teniu un dels menjadors, el menjador més gran, on caben fins a 28 persones i que l'he distribuït amb una taula de 8 persones, com veieu. Aquí tenim una altra taula de 4, que pot ser de 2 també, o de 3. Aquesta taula pot ser de 3 i de 2, i aquesta taula que pot ser de 2 o de 4 també. Hem ampliat les taules al menjador, però sempre intentant limitar l'aforament perquè no hi hagi molta gent al mateix menjador. A part dels menjadors exclusius que ara veureu i que us ensenyaré, que són privats i que tenen el seu apartat. És important que feu la reserva perquè l'aforament està limitat a 30, 35 persones, 40 i inclús podem arribar a 50. Sempre intentant mantenir la nostra forma de fer i la nostra forma d'entendre el que és un servei amb comoditat i un servei amb l'atenció màxima per a les persones. Aquest bufet lliure està fent parlar la gent, s'ho estan comentant uns als altres i la gent està gaudint com mai. Aquí hem posat 2 taules més de 2 persones que abans no teníem, per tant l'aforament s'ha augmentat una mica i no passarem mai de les 40-50 persones. No busquem la quantitat, sinó busquem que la gent estigui a gust i que torni i que s'ho digui més gent per poder compartir-lo, el que és venir al Molí d'en Terrés. Heu vist el menjador de 4 a 6 persones, aquest pot ser de 4 a 6 persones també, com podeu veure. Sempre aquests són privats i són les primeres reserves que arribin, són les primeres taules que donem, aquests menjadors. Aquest pot ser fins a 10 persones, ja està muntat per 6, però poden caber 7, 8, 9 i 10 persones amb el vostre menjador. I que podeu gaudir d'una privacitat i una exclusivitat en tot moment. Doncs ja sabeu, si voleu venir a gaudir d'aquest bufet lliure als caps de setmana, que ho farem sempre, i també els dies festius, demà publicarem, el dimarts, dimecres com a molt, publicarem el bufet que farem, més de 40 varietats, de les quals unes 15 o 20 cada setmana seran diferents, i que mai trobaré el mateix. Tanmateix, com us he dit, millor reservar taula, perquè aquest cap de setmana hem omplert
i quan arribem a l'aforament ja no fem més. Espero que us hagi agradat els nostres menjadors i ja sabeu, aquí teniu el nostre bufet especial perquè podeu gaudir. Aquest mes de febrer aguantarem només el cap de setmana, entre setmana el tindrem tancat, però al mes de març ja tornarem a obrir entre setmana, de dijous a diumenge, i entre setmana farem el menú temàtic com sempre, que incorporarem també el cap de setmana al bufet lliure, i també uns menús més econòmics a escollir, que puguin també venir més gent per provar i també conèixer-nos. És important, és molt important. Sense més, aquí us acomiada el teu cuiner. Fins la propera i fins molt aviat.